estratègies per resoldre junt amb els seus companys. Partim de l'escanyament per a la comprensió i ens basem en les intel·ligències múltiples i les capacitats bàsiques. El nostre objectiu és que els infants aprenguin i pensin per ells mateixos. Els projectes per a la comprensió són una metodologia molt adequada perquè els alumnes es formulin noves preguntes sobre un tema o l'investiguin amb més profunditat. I també perquè aprenguin a adquirir informació sobre temes desconeguts. La creativitat, la capacitat d'elecció, el treball en grups cooperatius, l'autonomia en l'aprenentatge, la manipulació i la investigació són aspectes bàsics en el treball infantil.